Hola a tothom, bon dia. Com esteu? Benvingudes i benvinguts a la jornada Changing Education Together, que cada any té lloc en el marc d'aquest Mobile World Congress. L'objectiu d'avui és reflexionar al voltant de les possibilitats de la tecnologia com a mitjà per contribuir a una educació ètica, inclusiva i adaptada a les necessitats reals de la societat. La jornada és una baula que connecta amb professionals de l'educació i la tecnologia, apostant per un futur educatiu que respongui als reptes actuals amb solucions innovadores i inclusives. Veig que tothom va arribant. A veure si arriba aquesta energia, ganes d'aprendre, ganes d'ensenyar. Educadors i educadores, membres d'equips directius, gràcies per ser aquí. Futurs mestres, us he de dir que sou la clau per transformar el món. Bé, aquí estem en un esdeveniment tecnològic, eduquem per al present però també per al futur, un futur digital en què la tecnologia ens ha d'ajudar a fer un món més digne per totes i per tots, un futur des de l'esperança, no des de la visió apocalíptica, alarmista ni negativa. Hem de poder ser crítics, això sí, és important ser crítics i apostar per ser capaços de treure'n beneficis i minimitzar riscos, i per això som aquí. Bé, us faig un breu repàs del que passarà en aquestes 2 hores. Primer hi haurà uns petits parlaments de les autoritats. Després tindrem un diàleg molt interessant amb 2 persones que segurament coneixeu, la Liliana Arroyo i el Genís Roca, que parlarem de com podem humanitzar la tecnologia, posar al mitjà als serveis de les persones, que això és important, i no a l'inversa. També coneixerem M-Schools Lab, la innovació al servei de les escoles. Posarem el focus en el lideratge, important per al canvi educatiu. Conversaré amb 3 persones al capdavant de projectes de centre i amb experiències molt destacades sobre el voltant de lideratge, que segurament us poden servir molt. La cloenda, però no final, la invitació. Us recordem una vegada més els M-Schools Awards, que tindran lloc el pròxim mes de juny. Bé, doncs ja està. Ara anem a donar el tret de sortida amb els parlaments, la benvinguda institucional, amb John Hoffman, CEO de GSMA. Hola, good morning. Now, when you get to school in the morning and you're trying to wake up a bunch of kids that are half asleep because they were on their devices all night long, what do? Sing? Now, come on, let's get some noise going here. Come on. Come on. That's better, that's better. Well, listen, I'm John Hoffman, and I'm honored to be with you here today. Inspired by what you do and how you change lives of all of the students that you touch, all that you inspire. On behalf of the GSMA, I would like to welcome you to MWC and our M-Schools program, where you are changing education. Now, I'd like to give a special thanks to all of the teachers, all of the school administrators, representatives of the Catalan education community for your dedication and inspirational work. Come on. This is an interactive session, so please, jump up and dance when you want. So the representatives of the Department of Education for their commitment to improving education, but maybe most importantly, for the student teachers from Catalan universities who are the future of our educational system here and around the world. Now, as we know, M-Schools is a collaboration between the Mobile World capital, Barcelona, the government of Catalonia, the Barcelona City Council, and with GSMA and our proud support.
You know, we've had a decade now of impact. M-Schools has had transformation in your schools for over a decade. And more than 500,000 students have been touched through your good graces. And more than 20,000 teachers have actively been involved in the various M-School activities. Now, I'd also like to note that M-Schools is a benchmark for a global standard of excellence. And you would be surprised by all of the comments and questions and how-to requests we get to say, would you bring M-Schools to our country, to our territory, to our region? And M-Schools was started right here, made better, and will continue to thrive because of all of you. Now, I'd like to thank the Department of Education and the Barcelona City Council for helping us make M-Schools a success. Because we couldn't do it on our own. We're not educators, we're not administrators, and we don't govern the educational process here. But with that great public-private partnership, we've had some amazing, amazing results. So why are we here today? Well, in those halls out there, digital transformation is taking over the world. And the opportunities and the challenges that digital transformation brings us is why you're here. Because technology enables personalized, interactive learning experiences. It really boosts engagement with your students, and hopefully leads to higher levels of achievement. But you know the secret to M-Schools? It's fun. The ability to use devices and learn in an interactive way is much different than when I was in school, where it was much more traditional. Chalk on a blackboard, pens, books, tablets, and I'm not talking digital tablets, I'm talking parchment paper tablets. I never had the opportunity to use technology, but you do. You have the ability to transform the educational process, not only for yourselves, but for your students and students to come. Digital transformation is challenging. It's challenging for the kids, actually maybe not quite so much for the kids, but it's challenging for you. And you need the support to integrate technology into your programs, into your lesson plans, to make it even more successful. So we're trying to help. And our newest addition to M-Schools, called the M-Schools Lab, helps identify, test, and then scale solutions for better tech integration in your classrooms. It's now in its second edition, and the M-Schools Lab is leading the way. But we have a plea, and the plea is this. We can give the ideas, but we need you to feed back what makes sense, how it can be improved, how it can be adjusted, not only for today, but into the future. So now let's look ahead. M-Schools is more than a program, it's a community. It's a community based on collaboration in education. And the success of M-Schools is a testament to the Mobile World Capital to drive innovation and impact through the use of technology. So to all you educators, school leaders, and student teachers, your role is critical to shaping digital citizens of the future. We at M-Schools are here to help and support you. And I have to tell you, I'm looking forward to the one day a year that is so personally inspiring to me, and that's the M-School Awards program, which you'll hear a little bit of later today, early June, where the best of the best get together based upon your work with your students
and have a competition and identify those students which have excelled in M-Schools and digital transformation. So with that, let me say, enjoy your day. Please share your ideas and be part of the future of education here at M-Schools and MWC. Thank you very much. Have a wonderful time. Thank you. Thank you. Doncs sí, per un futur millor. I ara ens dona la benvinguda institucional la consellera d'Educació i Formació Professional de la Generalitat de Catalunya, Esther Niubó. Gràcies, Mariola. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mariola. Mr. Hoffman, directors i directores de centres educatius, docents, professionals de l'educació, futurs docents, inspectors i inspectores, alumnat i comunitat educativa en general. Molt bon dia, la veritat és que és un plaer ser avui aquí en aquesta nova edició del Mobile com a consellera d'Educació i Formació Professional del Govern de la Generalitat per inaugurar aquesta jornada Changing Education Together d'M-Schools, que s'ha convertit ja en una trobada imprescindible de la setmana del Mobile World Congress. Vull agrair a Mobile World Capital, a tot l'equip d'M-Schools, al seu director, l'Albert Forn, tota la feina i el compromís per fer possible un any més aquest espai d'intercanvi de coneixement, d'experiències en relació a l'ús de la tecnologia mòbil que ha d'estar al servei de l'educació. I would also like to thank Mr. Hoffman for this inspirational speech today, as every day. And please allow me to celebrate once more the partnership between the GSMA, the City Council of Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, and the Government of Catalonia, a cooperation that M-Schools reflects. 12 years have passed since we launched this public-private partnership. And today, M-Schools is a rich and robust global network of more than 17,000 teachers and 2,700 schools that work together for a higher quality, more sustainable and inclusive education for everyone. That is something that we must be proud of, and we wouldn't have it today if it wasn't for the GSMA commitment and effort. So thank you very much. I precisament això converteix aquesta trobada en un fòrum privilegiat per debatre i conèixer com fer un ús responsable de la tecnologia mòbil a les aules i, per extensió, al conjunt de la nostra societat. I en aquest sentit ens sembla molt encertat el lema d'enguany i que el diàleg del qual podem participar en pocs minuts s'aturi a reflexionar sobre com centrar l'educació digital en les persones. De vegades una nova eina pot resultar tan eficient, tan útil, tan disruptiva, que pot fer veure de la vista la seva finalitat que perseguia. I en aquests casos és necessari tornar a centrar l'atenció a les persones, a les seves necessitats, que són i ha de ser l'objectiu de les nostres accions. Fomentar un ús ètic i responsable de la tecnologia en l'àmbit educatiu que garanteixi la inclusió, que garanteixi l'equitat, que fomenti l'esperit crític i promogui aquesta transferència de coneixements i la formació dels futurs i futures ciutadans i, sobretot, que estigui al servei del progrés, del procés d'aprenentatge. Aquest ha de ser el veritable objectiu a promoure. És un repte que ens preocupa i també que ens ocupa. I per assolir-lo, des del Govern de la Generalitat de Catalunya, apostem per l'avaluació de la tecnologia en l'educació, que, com deia, entenem que ha d'estar al servei del procés d'aprenentatge i, evidentment, de la democràcia i del progrés. I en cap cas ha d'impactar negativament en la salut i en el benestar dels infants i dels joves. Al contrari, han de ser eines que aportin solucions pedagògicament avançades, adequades, que contribueixin a la qualitat, a l'equitat, a la inclusió del nostre sistema educatiu, sense les quals no serà possible la millora educativa que, com saben, és la principal prioritat de la conselleria que tinc l'honor d'encapçalar. Doncs bé, de tothom és sabut que el món de l'educació no ha estat exempt de la penetració de les noves tecnologies de la informació, la comunicació i les relacions, i sovint un pot pensar que des dels anys de la pandèmia, anys que ens van fer prendre consciència de la bretxa digital, que pot ser un obstacle enorme per a la igualtat d'oportunitats educatives i el progrés social, des d'aquell moment fins al moment actual, on s'ha produït una entrada molt massiva de tecnologies educatives a les aules, als entorns educatius, hem fet potser un camí molt ràpid en el qual no sempre hem pogut avaluar els riscos i les conseqüències. Conduïts sempre pels potencials beneficis que podien tenir en l'aprenentatge, aquestes aportacions han estat incorporades al dia a dia a les aules, siguin pantalles, connectivitat, entorns digitals, matèries gamificades, matemàtiques, lectura, anglès, ciències,
els mòbils, l'ensenyament online, llibres digitals i ara la intel·ligència artificial. Les EdTechs, aquestes tecnologies, han possibilitat grans solucions per l'àmbit educatiu. N'han aportat de tan poderoses en alguns casos que avui ocupen un espai molt destacat per les possibilitats que obren al món de l'educació i la formació al llarg de la vida. Però també hem de ser conscients dels reptes que tenim en aquest context. I precisament trobades com aquestes ens han de servir per entendre quin valor, quines oportunitats, quines potencialitats, que són moltes i saber-les aprofitar, però també quins riscos aporten els avenços de tecnologia en l'àmbit educatiu. De fet, avui sabem que el mal ús de les TICs en poden derivar conductes addictives, altres disfuncions de la salut física, psicosocial, que poden afectar negativament el desenvolupament de l'alumnat i també el seu benestar. Però ens trobem en el punt de poder arribar a grans consensos sobre aquest ús responsable i ètic de la tecnologia sense deixar-nos portar per perjudicis, però tenint el valor de prendre les decisions necessàries per garantir la digitalització responsable a les aules. Una digitalització equitativa, inclusiva, però també saludable i sostenible. Un objectiu i una responsabilitat ineludible que estic convençuda que compartim. I és per això que des del Departament d'Educació i Formació Professional hem iniciat un procés de diagnòstic que hem encarregat a una comissió assessora formada per diferents referents en l'àmbit de la protecció de les dades, la seguretat, la salut, la psiquiatria, la pediatria, les polítiques d'igualtat i, per descomptat, de l'educació. Es tracta d'una tasca que assumim com una oportunitat de revisar, d'avaluar, de corregir, si convé, la manera com fem servir determinades eines i establir noves pautes per fer-ne un bon ús. Volem comptar amb un pla de digitalització que garanteixi l'aprenentatge en un context d'igualtat d'oportunitats, de salut i de benestar. Perquè per nosaltres impulsar una educació digital que faci un ús responsable, ètic i saludable de les noves tecnologies és un compromís ineludible. Com saben, a Catalunya ens trobem en un punt d'inflexió. En els propers anys volem avançar en la millora del sistema educatiu català. I estem treballant ja en el reforçament de competències bàsiques en l'àmbit de les matemàtiques o la lectoescriptura, concrecions curriculars, formació inicial, formació permanent del professorat, recursos especialitzats de suport a l'equitat i, evidentment, també una governança que ha de ser més propera al territori i als centres educatius. Un procés de millora del qual volem i necessitem fer còmplices al conjunt de la comunitat educativa, que pensem que està en sintonia amb aquests grans objectius que hem marcat. I és per això que espais de debat com aquest, d'intercanvi, aquestes jornades són imprescindibles i, per tant, els vull acabar dient que estarem molt amatents a les aportacions, a les pautes, a les reflexions que sorgeixin avui d'aquí. Teniu les portes obertes del Departament per compartir tot allò que creguin que ens pot ajudar. Moltíssimes gràcies i molt bona jornada. Gràcies, Mariona. Bé, moltes gràcies, consellera. És molt important el que estem fent avui aquí, no? És un dels, diríem, sectors sensibles, l'educació, pel que fa a la integració de la tecnologia i, per tant, està molt bé que ho fem dins del marc del Mobile World Congress. Bé, ara dono pas a l'Albert Forn, director d'M-Schools, la persona al capdavant de tots els projectes que avui presentem, però també de molts que avui no es visibilitzaran per qüestió de temps, però que també hi són. Un aplaudiment per l'Albert Forn. Hola, Mariola. Hola, Albert. Amb ganes de dir moltes coses, Amb ganes de dir moltes coses. I hola a tots, benvinguts i gràcies per venir fins aquí, a aquest gran espai del que és difícil d'entrar i de sortir, i esperem que no marxeu fins al final. Per tant, gràcies a tots. Escolta, clar, aquí jo dic que és una jornada important per explicar moltes de les coses que volem explicar amb el tema de l'educació. La tecnologia, tu sempre ho dius, ha d'estar al servei de les persones i ens ha de servir també per avançar cap a una societat més equitativa, sostenible i inclusiva, no? Efectivament, i ho parlàvem abans amb la consellera també. Sí. La tecnologia de per si no és un fi, sinó que és un mitjà. És una manera que puguem crear una societat millor, que puguem ajudar els nostres alumnes i les nostres famílies a entendre millor el món i a preparar-se millor per un futur certament complex, com estem veient, i bastant incert. Per tant, des de M-Schools el que volem és ajustar-nos i ser capaços de donar aquestes solucions, reptes socials, a través del que és M-Schools, el nostre projecte. I al juny tenim una cita. Al juny tenim una cita. Explica-ho, que jo ja ho sé d'altres vegades que vaig presentar aquests premis i m'emocionava, mentre presentava. No, se n'emocionava. El Johnny ha fet un petit teaser, també, em sembla. Sí, el 7 de juny tenim els M-School Awards, o el que és la final dels M-School Awards.
Però els AMS School Awards el més important no és que arribem a una final i tinguem guanyadors, sinó el més important és que participeu i que trobem aquesta fórmula per ajudar el nostre jovent a imaginar i a crear i a fer i sentir-se part d'aquest canvi, d'aquesta revolució. Per tant, estan tots vosaltres participar. És molt fàcil, després us donaré més detalls, no els faig ara. No fem spoilers. No fem spoilers. I per altra part també tenim tota la part de l'M Schools Lab, que això també és molt important, avui us explicarem en més detall, però l'M Schools Lab també és molt important per nosaltres perquè ens dona una forma d'adaptar la tecnologia que estem veient, que està naixent i que està sortint, i la paraula IA ens ve a tots, però segur que n'hi ha moltes més, adaptar-la a un ús realment molt més específic dins de l'aula i tastar-lo d'una forma molt especial, molt innovadora, que també veureu, jo crec que us agradarà molt i que comencem a tenir ja aviat resultats per poder-vos explicar. Doncs molt bé, un fort aplaudiment per l'Albert Forn i ja comencem aquesta jornada molt interessant. Gràcies. Gràcies, Mariola. Bé, doncs anem ara ja a començar amb les xerrades en aquest segon bloc, una educació digital centrada en les persones. Us presento la Liliana Arroyo, doctora en Sociologia i especialista en Innovació de Societat Digital, i el Genís Roca, que és especialista en Transformació Empresarial i Cultura Digital. Endavant els dos. Ara és el moment de reflexionar amb dos dels grans que segurament els heu seguit i teniu ganes de saber què en pensen de moltes coses. Va, anem a les preguntes. Primer comencem amb la Liliana. Com pot l'educació fomentar l'ètica? Aquesta paraula que sempre estem dient, parlem de tecnologia, però després ja ve el després. L'ètica, el pensament crític i l'humanisme en un context de canvi tecnològic que estem tan accelerats, que cada dia novetats i més en aquest entorn que estem avui. Com pot la tecnologia contribuir a donar resposta als reptes socials sense perdre de vista que estem educant per una societat digital? Que això és el teu negociat, diríem. I tant. Què en dius d'això? Com ho podem fer per posar-hi ètica? Doncs jo crec que la primera cosa que hem de fer és endreçar aquest totum revolutum que tenim quan parlem de tecnologia i pantalles, i deixar de parlar en singular. Sabem que no totes les tecnologies són iguals, que no tots són pantalles, que també cal que distingim entre els usos que se'n fa, si són usos actius o són usos passius, i aquí els estàndards ètics també tenen molt a veure. I hem de parlar d'ètica, l'ètica sempre és situada. No pot ser en general, no la podem ensenyar en general, sinó que és en base a plantejar situacions. Per això, quan pensem en ètica, tot seguit, ens ajuda a situar-nos quan articulem les preguntes al voltant de dilemes específics. Llavors, un cop entès els impactes de la tecnologia i de les pantalles en general, i de les tecnologies, és quan podem educar-ho. I aprofito per dir que és importantíssim que recordem la importància d'acompanyar l'adquisició d'aquestes competències digitals i d'aquesta consciència de tots els temes digitals, perquè si no, ho hem comentat algunes vegades, si no eduquem i acompanyem digitalment, si no fem aquesta introducció progressiva, ètica i proporcionada, després el jovent se'n va al centre comercial a escanejar-se l'iris. I això ho connecto amb el tema de que l'ètica també està vinculada als drets digitals, que no deixen de ser una nova dimensió dels drets fonamentals de tota la vida des de l'any 48, diguéssim. I és important també l'ètica i els drets digitals perquè justament els drets digitals no es veuen. És molt difícil generar consciència, sobretot a les generacions que pugen, sobre oportunitats i riscos que són difícils d'entendre, perquè moltes vegades tenen a veure amb el futur. És a dir, una dada que avui és sensible, que avui no és sensible o no t'ho sembla, potser ho és el dia de demà a l'hora de buscar feina. Per tant, això és molt difícil de traslladar. Per tant, com ensenyem ètica? Jo penso que al final és això, des del context, després una estratègia pedagògica que funciona moltíssim, que funciona molt bé, és generar rutines de pensament crític i rutines de qüestionament i d'indagació. Clar, és que de vegades fem debats com molt simplistes, de si pantalles sí i pantalles no, i és molt més enllà. Hem de superar aquesta pantalla, precisament. Genís, què en tens a dir amb això que comentàvem? Ara tenim molt aquest debat de pantalles sí i pantalles no. Està bé que el tinguem
I em sembla bé també que s'hagi decidit no posar pantalles a l'aula. Com també m'hagués semblat bé que haguessin dit que sí, pantalles a l'aula. El que sí tinc clar és que el futur té pantalles i que el futur d'aquests nanos que tenim l'obligació d'educar viuran en un futur amb pantalles. Per tant, en algun moment haurem d'assumir que aquest serà el context de treball. Mira, jo em vaig criar en un poble i vaig tenir la sort de poder estudiar. I va haver-hi un moment, clar, jo tinc una edat, parlo d'una època. Llavors, va haver-hi un moment que jo volia estudiar i els meus pares vam tenir la conversa de me n'aniré a Barcelona a estudiar. Llavors els meus pares van optar per dir-me ostres, que bé, podràs anar a Barcelona, allà veuràs, tindràs una oferta cultural de la rapera, veuràs coses molt interessants, podràs anar a concerts, podràs anar al teatre, vés a Barcelona. Però, i recordo vivament la persona i el nom i cognoms, un company meu, els seus pares li varen dir no hi vagis, hi ha molta droga, igual t'atropellen pel carrer, està ple de desconeguts, igual causa amb una perversió o amb una drogadicció, per què no et quedes aquí? I el meu amic es va quedar allà. Llavors, jo accepto que aquests nous entorns tenen riscos, però és l'entorn on jo hauré de viure i desenvolupar-me. És l'entorn, aquesta ciutat és l'entorn on m'he enamorat, on he estudiat, on he après, on he jugat i on he vist coses xungues. Però he après a identificar-les com a xungues i les he resolt millor o pitjor. Però el meu futur passava per saber viure en una ciutat. Llavors, el futur dels nostres fills passa per saber viure en un entorn digital. Si voleu ara ho podem despistar 2 anyets i no posar-los pantalles. Però el seu futur passa per desenvolupar-se en un entorn digital. Llavors, no tinc alternativa. Tenim un auditori tecnològicament motivat, ja, bueno, almenys la part de la dreta, i vull dir que bé. No, i no només posar-hi alarmisme, com dèiem en el començament de la jornada. El raonable. Clar, no? Escolta, Liliana, des de la teva experiència en innovació social digital, com podem fer que la tecnologia sigui un agent d'equitat i no de segregació en el sistema educatiu? Que això també està generant com diferències, no? I tant. Jo crec que hi ha diferents graus, no? Un és el d'accés a dispositius i connectivitat, que aquest diríem que no podem considerar que està resolt, perquè continuem tenint bretxa digital, però sobretot és el que té a veure amb les capacitats i els coneixements. Això que dèiem, per això la importància que també deia el Genís d'educar, i això que comentàvem. Llavors, jo que soc sociòloga, sempre el meu punt de referència sempre és la comunitat. No pensar només a nivell individual, persona a persona, que també hi ha una part de personalització que és important, però té a veure amb generar entorns en els que podem introduir en aquestes tecnologies de forma col·lectiva. O que, com a mínim, l'experiència pot ser individual, però la digestió de l'experiència sigui col·lectiva. I m'explico. Aquí aquests dies heu vist que hi ha molts temes de realitat immersiva, que no és el mateix que realitat virtual. O si heu anat al museu digital ideal del Poble Nou, allà s'entén aquesta realitat immersiva. Quin avantatge té, per exemple, a nivell d'equitat? Primera, que preparar una sala perquè sigui un espai immersiu és molt més econòmic que aconseguir no sé quantes ulleres, 25 ulleres per tota una classe. Però sobretot és que aquesta experiència tu l'estàs tenint, és a dir, és una experiència híbrida realment perquè és digital i presencial alhora i tota l'estona tens consciència que l'estàs vivint amb algú al costat. I llavors, en aquest sentit, es genera aquesta experiència sensorial que després es pot comentar o la pots comentar durant aquesta mateixa experiència. Per exemple, aquest és un cas, i de fet tenim un cas d'èxit també aquí a Barcelona, de la cooperativa Suara, on tenen un espai, un laboratori també digital, per
testejar aquestes sessions immersives o aquestes experiències immersives que es poden aplicar a 1000 coses, també a temes de salut mental, a reducció de l'estrès, però també a treballar amb persones amb sordesa o tenen un cas que estan treballant en una empresa que es diu Brumix per persones amb trastorn de l'espectre autista. Llavors, aquí estem parlant d'accés a la tecnologia o aquestes tecnologies, però estem parlant també de l'atenció a la diversitat, que no podem separar una cosa de l'altra. I després, si tinc temps, hi ha un exemple una mica més llunyà de com fer servir una tecnologia que està esbiaixada, com posar-la a favor de l'aprenentatge i de l'empoderament. I me'n vaig a una escola d'estiu que impulsa la doctora Tanksley, que ella és una experta en ètica de la intel·ligència artificial, afrodescendent i, per tant, constantment, quan fa servir models entrenats i de més, constantment se'n recorda que ella i identitats com la seva no estan presents en els entrenaments d'aquests models. Llavors ella va dir, molt bé, doncs faré una escola d'estiu per criatures afrodescendents també, crec que eren adolescents al voltant dels 12 anys, i jugarem a veure-li els forats a un robot educatiu que es diu Moxie. Moxie o Moxie, ara no recordo. I llavors van estar la primera setmana veient-li els forats a nivell, sobretot buscava que l'alumnat s'adonés que li faltaven referents afroamericans en aquest cas, que eren els que ells plantejaven a nivell de música, a nivell de cultura, a nivell d'eslang, a nivell de llenguatge i de més. I llavors la primera setmana era una presa de consciència, de dir, escolta, col·lectius com nosaltres, aquí no hi som. La segona part del curs d'estiu, les 2 setmanes següents, van ser de dir, doncs i què fem? Si no hi som, personem-nos-hi. Llavors van aconseguir, a través d'un tema de programació i així, van aconseguir programar alguns continguts perquè aquest model pogués donar respostes que tinguessin aquest nou element cultural. Llavors li van canviar el nom al robot, em sembla que de Moxie va passar a dir-se Jordan, però sobretot el que es van emportar aquestes criatures en 3 setmanes eren 3 idees. Una és qui fa la tecnologia, aquestes tecnologies, doncs incorpora la seva mirada. La segona és, ens hem de posar a estudiar per poder desenvolupar tecnologies no només com a consumidors passius, sinó per poder també posar els nostres interessos i resoldre les nostres necessitats. I la tercera és possible perquè ho hem fet en una escola d'estiu de 3 setmanes. Clar, molt bé, és un molt bon exemple. De vegades, és veritat, s'entén més les coses quan posem els exemples. Genís, tu que estàs molt especialitzat en processos de transformació digital i assessores a moltes empreses, a nivell educatiu, quines consideres que són les competències fonamentals perquè els alumnes puguin tenir aquest pensament crític que tant estem exigint, no? En un moment de fake news, de desinformació i etc. Evidentment, no en tinc ni idea, però... Sí que en tens idea. Però ara semblarà que ens ho hem preparat. Diria que una de les coses que està passant és que la nostra mainada s'està acostumant a enfrontar-se individualment a la tecnologia i fa uns usos individuals. De l'exemple que acabes de posar ara, Liliana, el que m'interessa molt és l'ús col·lectiu de la tecnologia. Llavors, la que em sembla una possible bona pràctica és proposar-li als nanos un ús col·lectiu de la tecnologia i que el grup classe, ja no és que dintre del grup classe 2 facin una cosa o una altra, sinó que el grup classe, recolzat amb la tecnologia, es planteja un repte. Recordo un cas concret, el grup Aula va treballar la relació amb la Mediterrània, però els professors havien parlat amb uns col·legues de Líbia i amb uns col·legues d'Israel i amb uns col·legues de Marsella que havien fet la mateixa reflexió amb el grup classe, llavors es connectaven un dia i s'explicaven. Llavors aquesta connexió era possible gràcies a la telemàtica i percebies que el mar des de Líbia es veu d'una altra manera i a més ho feien en un altre idioma i de cop i volta la tecnologia va fer possible un intercanvi de cultures, un diàleg, etc. I per complementar-ho una miqueta, semblaria, sé que no és veritat i sé que treballeu molt el treball per competències, etc., però semblaria que tenim un biaix cap a avaluar el resultat. I semblaria que ara hi ha més oportunitats avaluant el procés. Quan tu li demanes a algú un treball sobre com va començar la Revolució Francesa, doncs ara el ChatGPT ho contesta bé, això.
com va començar. No sé si contesta bé o malament, però dona una resposta que podries aprovar. Llavors, que l'exercici estigui orientat a assolir un resultat ja no serveix. Ara és més interessant demanar-li el seguit de prompts que ha fet servir per arribar a aquella resposta, assumint que ha fet servir ChatGPT. Però de cop i volta el que vull avaluar és el procés que ha fet per arribar a aquell resultat i no tant el resultat. El que estic dient són obvietats. Això d'opinar d'ensenyament és com opinar de futbol. Tothom té una idea de quina ha de ser l'alineació i l'estratègia quan no comencen amb l'anècdota que el meu fill o a casa meva, però semblaria que una cosa és orientar-se al procés més que al resultat i intentar que el procés sigui col·lectiu i no individual. Recordo un mestre que m'explicava que havia agafat el ChatGPT per fer personatges històrics i després feia que els nanos els entrevistés, no? Jo què sé, a Franco, etc. Napoleón. No estan... Vaya exemple he anat a donar, no? Són els temps que corren. Sí, això és així. Però sí, és com fer-ho una mica a la inversa, no? De manera també ara una mica més sintètica, com podem assegurar que l'educació digital només es faci per les necessitats econòmiques i per al futur, no? Estem com pressionant molt cap al futur digital dels alumnes, no? O el futur laboral, diríem, dels alumnes, sinó que també que ho vegin com una necessitat, no? Aquesta educació digital, jo crec que, bueno, de fet, tota la població necessita educació digital, no? Però pensant en els alumnes i en els mestres, com ho podem fer, això? Com podem assegurar-ho? Clar, jo crec que el primer pas és entendre que estem formant ciutadania del segle XXI, el Genís ho deia, és a dir, és l'entorn en el que viuran. Que d'altra banda, també és important educar en créixer en la incertesa, perquè tampoc no sabem exactament com serà aquest món, no? Per tant, jo crec que part de les habilitats digitals, a part d'entendre, d'oferir pensament computacional a tothom, aquest esperit crític que dèiem, altres habilitats que també seran necessàries serà aprendre contínuament, el tenir la curiositat, que això les criatures neixen amb aquesta curiositat inherent. El que hem de fer és no encapsular-la i no eliminar-la, no esborrar-la, sinó fomentar-la. I per altra banda també, tot el que té a veure amb aprendre altres qüestions, com és relacionar-se, perquè, per exemple, una de les coses que jo crec que és preocupant és també les dades que van apareixent sobre com a les noves generacions, diria als adolescents d'avui a dia, els inquieten les interaccions presencials, per exemple. Hi ha tota una part d'aprendre a relacionar-se que té a veure no només amb la pròpia seguretat i amb l'empatia, sinó també amb sentir-se part d'alguna cosa. Per tant, tot plegat, jo crec que sense una mirada multidisciplinar és molt difícil no només pensar en l'escola com a la fàbrica d'abans, com la preparació per anar a la fàbrica d'abans. Llavors, això ja no és així, aquest ja no és l'esquema. I per tant, jo crec també que aquí és necessari que hi hagi 4 potes imprescindibles, que és tota la part educativa, tant des de la vessant de l'equip que està educant com des de l'administració, la part de les empreses, que també jo crec que aquí pot haver connexions importants que no només siguin de com han de dir les empreses que ha de ser el talent per poder-les fitxar, per poder generar riquesa, sinó és una altra cosa. També la part de l'acadèmia i la ciutadania organitzada. I al final jo crec que la forma més senzilla de sintonitzar aquestes 4 potes al final és identificar reptes i orientació a reptes, no orientació a mercat laboral o orientació a generació de riquesa únicament. Estava pensant, Liliana, que m'ha fet pensar que abans de la pandèmia vam coincidir que tu presentaves un llibre sobre com eren els adolescents. I ara estic pensant que això igual fa 4 anys. Tu creus que aquells adolescents que vas escriure són encara els mateixos o que la cosa va tan ràpida que ja seran uns altres adolescents? Ja són uns altres adolescents. Perquè tu vas parlar amb moltíssims adolescents per saber de quina manera relacionaven amb la tecnologia, no? Però clar, jo crec que en 4 anys la cosa, i en pandèmia al mig, ha canviat tot, no?
Ha canviat moltíssim. De fet, amb les dotzena de persones que vaig entrevistar pel llibre, els he com anat seguint la pista i és molt interessant també entendre que... Jo quan els vaig entrevistar ja eren majors d'edat i parlàvem de la seva experiència des de l'adolescència, però després, per exemple, es veia molt clarament com un factor corrector, no? I a més hi havia un patró de gènere molt clar. Per les noies arribava com als 21 anys, que llavors feien com neteja dels contactes que tenien a les xarxes, que esborraven missatges que ja no les identificava. Curació de continguts, maquejar el seu perfil digital, i amb els nois arribava una miqueta més tard. Amb els adolescents que parlo ara, perquè no he deixat de seguir la pista, perquè em sembla que és una etapa com molt crucial, amb les noies que parles avui en dia, per exemple, entenen que un peatge normal per fer servir Instagram, per exemple, és que de sobte un senyor desconegut t'enviï una foto no sol·licitada. I ho accepten com a mal menor. Llavors, jo diria, els adolescents no són els mateixos, no només per la pandèmia, sinó perquè també el que passa en els entorns digitals tampoc és la mateixa cosa. I igual que passa això, també aquestes mateixes noies o nois també et diuen, ostres, que bé perquè jo tinc aquesta característica o tinc aquest interès i sé a les xarxes entopar amb una comunitat d'interès que em fa veure que no estic sola, que no sóc l'única que li interessa aquest tipus d'il·lustració o aquest tipus de música, i és un lloc també de descoberta. Llavors, també fa un parell de setmanes a l'EdTech parlàvem també amb un grup de joves i el que demanaven era sobretot molt acompanyament. Molt acompanyament. Fins i tot havien classificat els tipus d'acompanyament. L'acompanyament tècnic per quan el catxarro no funciona o quan la connectivitat no sé què, per tant, la part tècnica. La part relacional i fins i tot la psicològica, perquè també una altra de les coses que em va sorprendre molt era que parlaven de la importància que tenen per ells i elles els comentaris que reben a través de les xarxes. O sigui, la validació social és absolutament importantíssima a les seves vides. I Genís, en base a això de l'educació digital, aquí hi ha, evidentment, molts mestres. Clar, de quina manera poden, diríem, empoderar-se davant dels alumnes també amb aquesta educació digital, fer-se escoltar també? Com ho poden fer els mestres? Preguntes difícils, Sí. No, és que és tan fàcil opinar i després s'ha de fer. A veure, primer necessito trencar una llança en defensa d'una altra cosa abans. La tecnologia no és el problema. La tecnologia és la solució. Estic cansat ja d'aquest combat entre humanitat i tecnologia perquè la tecnologia és profundament humana. De fet, la tecnologia és una característica humana. Els humans som uns animals capaços de recolzar-se sistemàticament en tecnologia per resoldre problemes i això ens fa humans i això ens marca la diferència. Vull dir que la tecnologia és una de les característiques dels humans. És inherent amb el fet de ser humà, el fet de recolzar-se en tecnologia per resoldre millor els problemes i ser més eficient en els processos. I si hem avançat i estem aquí en una sala com aquesta, és perquè hem sigut capaços de gestionar tota aquesta tecnologia per tirar endavant. Jo sóc un humà handicapat. Tinc un seguit de limitacions, algunes no les sabeu, però si les sabéssiu us espantaríeu, i altres són molt evidents. Per exemple, la Liliana i jo veiem malament. Llavors, de manera natural, ens recolzem en una tecnologia que millora les nostres capacitats. I gràcies a aquesta tecnologia que millora les meves capacitats, jo puc desenvolupar-me millor en aquesta societat. Perquè sense aquesta tecnologia no podria llegir, no podria escriure, no podria conduir i vés a saber què podria fer. I, en canvi, de manera natural, jo els matins em recolzo amb una... Això no surt dels arbres, us ho prometo. Llavors, jo em recolzo de manera natural amb una tecnologia per resoldre problemes. I llavors, la humanitat, en el seu desenvolupament, continua generant noves tecnologies que ens fan més eficients per resoldre més problemes. I estic davant d'una generació de noves tecnologies que milloren les meves capacitats de comunicació, d'accés al coneixement, de resolució de problemes, i clar que la vull fer servir. Aquesta tecnologia dona problemes. Vale, doncs els gestionaré. Mira, anem a parlar de tecnologies. La primera tecnologia, el foc. O sigui, quan tu ets capaç d'encendre i apagar el foc, els arqueòlegs ho considerem una tecnologia. Una cosa és que hi hagi un accident i cali foc, però si tu obres i apagues el foc, això és una tecnologia. Nosaltres fa uns 200.000 anys que ens relacionem amb una tecnologia que és el foc. Sabem que dona problemes. Tots i cadascú de nosaltres aquí, tots, teniu una cremada per foc. Uns ous ferrats que van esquitxar, un dia planxant la camisa que vas deixar allà al colze,
un petardo de Sant Joan mal tirat, tots tenim una cicatriu per foc, tots. Tots hem dit als nostres fills, no toquis, vés al tanto, vigila amb el foc, tenim, aquí hi ha extintors, mesures d'incendis, tenim un cos de bombers, tenim normativa, i malgrat els evidents riscos, cada dia hi ha incendis, perdem patrimoni pels incendis, es va cremar a Notre Dame, jo què sé, malgrat tots els problemes, morts per incendis, malgrat tots els problemes que tinc amb el foc, la meva opció no ha sigut renunciar a fer servir el foc, sinó mirar d'educar-nos, mirar de tenir prevenció, acceptar que pot ser un problema, fer normativa... I conèixer una mica el foc, no? Perquè de vegades la por que tenim de l'IAS per el desconeixement... Jo no estic disposat a viure sense el foc. Abans parlava de casa, a casa érem de pagès. El meu pare va veure l'arribada dels tractors. Abans eren 30 que anaven a segar i ara hi ha un tractor. El tractor va fer perdre llocs de treball? Totes les tecnologies de la història de la humanitat eficienten processos i, per tant, fan perdre llocs de treball. Però avui, sense tractor, no pot ser pagès. Llavors, no podreu ser mestres sense tecnologia i no podrem ser ciutadans sense tecnologia. Per tant, endavant. I ha estat un gust poder parlar de tecnologia amb un antropòleg i amb una sociòloga. És a dir, que ja no fem allò de lletres i ciències, ara ja és un tot barrejat. Moltíssimes gràcies per la conversa. Gràcies, Liliana, Genís Roca. Bé, doncs continuem. M-Schools Lab és un programa d'innovació oberta impulsat per Mobile World Capital Barcelona i M-Schools. El seu objectiu és identificar, pilotar i avaluar solucions digitals que ajudin a transformar i millorar l'educació. Una vegada ja hem parlat de por amb aquesta conversa de la tecnologia, anem a veure què és el que podem aplicar. Per entendre millor com funciona i què aporta aquest programa, ens acompanyen Albert Forn, director d'M-Schools, i Francesc Fajula, CEO de la Mobile World Capital Barcelona, que ens explicaran el per què i el com del Lab. Endavant, Francesc i Albert. Un aplaudiment. Gràcies, Mariola. Hola de nou a tots que estem per aquí plegats. Espero que esteu passant bé, Esteu passant bé? A veure, sí? Molt bé. Bueno, avui parlarem de l'M-Schools Lab. L'M-Schools Lab és un espai d'innovació oberta que connecta centres educatius i la indústria EdTech per abordar les necessitats més urgents de la comunitat educativa. L'objectiu és acompanyar els centres en el procés de fer servir la tecnologia de manera transformadora, segura i saludable. A Mobile World Capital creiem en Humanizing Technology, humanitzant la tecnologia. I aquest principi s'aplica també a l'educació. La tecnologia ha d'estar al servei de les persones, ajudant a resoldre reptes reals i promovent un aprenentatge més equitatiu, inclusiu i sostenible. El Lab fomenta la col·laboració entre docents, experts i institucions, creant una comunitat d'intercanvi de coneixement. I com ho fa? Ho fa llançant convocatòries obertes per trobar solucions EdTech a problemàtiques específiques. Les iniciatives que es presenten passen un procés intens de preselecció i de selecció final. Les propostes guanyadores es piloten en diferents centres educatius que prèviament s'han pogut inscriure a la convocatòria, que també és oberta. Des d'M-Schools Lab acompanyem els centres educatius durant tot el procés, des de la implementació fins a l'avaluació. El nostre objectiu és donar suport als docents i minimitzar la càrrega, perquè puguin centrar-se en el que realment importa, l'alumnat. Cal tenir present que des dels inicis es tenen en compte tant aspectes pedagògics com aspectes de seguretat i privacitat, que són determinants per tal que les propostes es puguin pilotar. També cal dir que comptem amb una entitat avaluadora externa, que en aquesta primera edició és EduLab, grup de recerca de la UOC, que s'encarrega de tot el procés d'avaluació. Volem treballar des del rigor i amb evidències. A finals del 2023 vam llançar el primer repte del M-Schools Lab. Com pot contribuir la tecnologia a la motivació, la personalització de l'aprenentatge i de l'èxit escolar? La resposta que vam tenir va ser excepcional. Més de 100 solucions
de tot el món es van presentar per formar part d'aquest programa. Després d'un rigorós procés de selecció, 2 solucions guanyadores es van començar a pilotar a 9 centres educatius de Catalunya, impactant en aquest cas a més de 800 alumnes. Una de les 2 solucions seleccionades és Troba la insígnia per al teu futur, impulsada per Nexes Interculturals. El seu objectiu és connectar els estudiants amb oportunitats d'aprenentatge personalitzades segons els seus interessos. Com ho fa? La plataforma Cities of Learning proposa itineraris d'aprenentatge basats en els resultats d'un diagnòstic participatiu de més de 230 alumnes. Els assoliments d'aquests itineraris es validen amb insígnies digitals, que es converteixen en un portafoli de competències clau com el pensament crític, la creativitat o la resolució de problemes. Aquestes connecten amb les competències del perfil de sortida de l'alumnat en acabar l'educació obligatòria. I això permet als docents tenir una visió més completa dels seus interessos i habilitats dels estudiants. A més, fomenta un aprenentatge actiu i experiencial, basat en exploració personal, recerca, treball col·laboratiu i connexió amb la comunitat. La segona solució guanyadora és Ani Advisor, un projecte d'origen finlandès, reconegut, premiat i avaluat, però que mai ha estat experimentat a Catalunya. Es tracta d'un bot de suport per a estudiants que utilitza missatgeria instantània per reduir l'abandonament escolar i fomentar un entorn d'aprenentatge més atent i més sensible. És un tutor més a l'aula, sempre programat amb els interessos de cada equip docent. Com funciona? Envia missatges via WhatsApp o SMS en moments clau del curs escolar. Identifica possibles necessitats de suport i facilita informació útil o derivacions a serveis especialitzats. Els docents poden programar-lo i personalitzar-lo segons la realitat de cada centre. Els primers resultats d'Ani Advisor són molt prometedors. Optimitza el temps dels docents, ja que el bot fa un primer cribratge de les necessitats de l'alumnat. Detecta i deriva necessitats reals. Un 10% de l'alumnat ha manifestat dificultats relacionades, per exemple, amb orientació acadèmica, salut mental o motivació. Un cop detectades les necessitats, aquest alumnat és derivat a un altre docent, a l'orientador o psicòleg, o fins i tot, en alguns casos, entitats que col·laboren amb els centres, serveis socials, professionals de programes de mentoria o entitats locals. I, a més, 5 de les 6 escoles que han implementat ANI han decidit evolucionar cap a la versió, o partint de la versió determinista, cap a la versió amb IA, intel·ligència artificial, per ampliar la seva capacitat de suport. La millor manera d'entendre l'impacte de l'M-Schools Lab és escoltant els qui el viuen de primera mà. Us hem preparat un vídeo on docents i representants de les solucions que ens expliquen com s'estan desenvolupant els pilots i què estan aportant a les seves escoles. Veiem-lo. Nosaltres en el centre potenciem molt el tema de l'acompanyament, intentar ajudar a acompanyar l'alumne en aquesta part més emocional de creixement personal. És indispensable que els alumnes estiguin bé, que els acompanyem, que què els hi preocupa i donar-los aquest suport. La nostra realitat és que dintre de la mateixa aula pots tenir gent de 40 anys, pots tenir gent de 25, pots tenir gent de 16. No tindrà els mateixos problemes el nen de 17 o la nena de 17 anys que un de 30, que l'alumne de 54 anys. ANI Advisor és un bot d'acompanyament. L'objectiu d'ANI és millorar l'assistència a l'alumnat, que se senti més acompanyat al llarg de la seva vida acadèmica i poder, d'una banda, prevenir els possibles problemes que puguin sorgir i, d'altra banda, quan sorgeixen, poder-los solucionar de la manera més eficient possible. Combinem aquestes 3 eines que mencionava, enquesta, entrevistes i els grups focals. Totes aquestes dades s'han analitzades conjuntament per entendre què els mou als alumnes, què els preocupa, com els agrada aprendre. I això és informació molt útil pel professorat que els hi proporcionem. En
en el dia a dia, en l'espai classe, se'ns escapen els interessos que tenen els alumnes, més enllà del que salta a la vista, que trobes casos molt xulos, joves que estan interessats en coses que ni t'imagines. Conflueixen la tecnologia, els dispositius mòbils, la dinàmica de l'alumnat que després de la pandèmia ha estat molt més reactiu a no treballar directament amb les persones. Poder cridar, encara que sigui a través d'una eina o d'una aplicació, però poder dir, ostres, necessito ajuda, saps? Potser a la persona no t'ho diuen, perquè és allò que et dius, la vergonya, el no sé què, com li dic, alliberar aquest patiment en silenci. Molt interessant, oi? Deixeu-me ara que us parlem del nou repte que hem llançat des del M-Schools Lab, que espero que us interessi moltíssim. Com pot la tecnologia potenciar la detecció precoç, l'abordatge primerenc i l'acompanyament socioemocional per fomentar el creixement personal i acadèmic de l'alumnat? L'objectiu és incrementar la capacitat dels centres educatius per identificar i donar suport a estudiants amb dificultats de neurodesenvolupament, utilitzant eines digitals per millorar la detecció i el suport. Sobre la convocatòria que hem fet per identificar solucions tecnològiques prometedores, els números parlen per si sols. Més de 50 solucions presentades. 73% són startups, 53% són nacionals i 47% internacionals. 16 solucions semifinalistes que ara passen a la següent fase d'avaluació. Les propostes seleccionades s'agrupen en dos grans enfocaments. Plataformes de detecció i suport per a condicions de neurodiversitat com TDAH, dislèxia, discalcúlia i TEA. I jocs basats en neurociència per a desenvolupar habilitats cognitives i detectar dificultats. El proper 3 d'abril farem el Pitch Day, on les 6 solucions finalistes presentaran les seves propostes davant un jurat expert i vinculat al tema. Les dues guanyadores s'implementaran en centres educatius de Catalunya a partir del setembre del 2025. Si sou un centre educatiu, que molts ho sou, o hi sou, interessat en participar, podeu trobar tota la informació i contactar amb nosaltres a la nostra web mschools.com. Moltes gràcies per aquesta exposició. Gràcies, Francesc, gràcies, Albert. I això, i amb tots aquests exemples, que va molt bé que expliqueu exemples. Genial, moltes gràcies. Gràcies per tot. Som-hi, senyor. Bé, seguim amb el M-Schools Lab i aquest nou repte. I per entendre millor la importància de la detecció precoç i el suport a l'alumnat, tenim ara una intervenció de valor. La doctora Bosch és psicòloga, màster en diagnòstic i tractament psicològic i especialista en avaluació i diagnòstic de trastorns del neurodesenvolupament. Ens oferirà un moment de reflexió a l'entorn de la necessitat de donar resposta a les necessitats que planteja precisament el repte del Lab 2. Concretament, la doctora Bosch ens parlarà de detectar a temps no és un luxe, és una responsabilitat, com la ciència ens guia cap a una educació inclusiva. Endavant, doctora Rosa Bosch. Bon dia. Us demanaré que, com el primer CEO, que torneu a aplaudir perquè això impressiona molt i necessito una mica de speech. Perquè no estic acostumada a estar en un ambient tan fantàstic com aquest. Per això, el primer de tot, vull donar les gràcies a tots els organitzadors per convidar-me i també dir-vos que no soc mestra, no he treballat mai en una escola, però sí que en els últims 14 anys ens hem destinat a fer un projecte de recerca, començant a grans hospitals com l'Hospital de la Vall d'Hebron, després l'Hospital Sant Joan de Déu i actualment el Talla de Manresa, i hem treballat a dins de les escoles. I això és el que ens permet tenir aquest coneixement del dia a dia del que passa als centres educatius, més tot el cos teòric que ja es coneix i que es coneix de fa anys, parlar de responsabilitat.
I parlem de responsabilitat de nosaltres com a pares, dels docents, dels equips directius, dels polítics, perquè ja no ens podem permetre que cap altre nen, que cap altra nena sigui diagnosticat d'una dislèxia als 12 anys, no als 12, als 15, o d'un problema de llenguatge a la secundària. Per això parlarem de responsabilitat i per això, i per sort, tenim molta ciència que ens ajudarà a saber fer com hem de fer les coses. Estem en un entorn fantàstic, on veiem tota la tecnologia que hi ha, totes les novetats. Sabem que tenim cotxes que aviat ens portaran sols a tot arreu i probablement conduiran millor que nosaltres perquè ni es cansaran ni tindran problemes d'atenció, etc. També la gran interrupció de la intel·ligència artificial ens ha vist com ens ha sacsejat totes les nostres maneres d'aprendre. Volem que la intel·ligència artificial ens ajudi amb la detecció del càncer, amb el millor tractament, i això passarà, i n'estem molt contents i orgullosos. I a més també amb el mòbil, jo no perquè l'he deixat allà, però sí, el nostre mòbil detectarà senyals d'atac de cor abans que nosaltres tinguem qualsevol símptoma. I tot això és bo, no? Ho tenim tots clar. En canvi, de forma paradòxica, encara tenim nois i noies, infants a les nostres escoles que fins que no pateixen, i pateixen de forma significativa, no comencem a actuar. Us presento dos personetes. Són qualsevol personeta que segur que teniu en els vostres centres educatius i que heu vist al llarg de tots aquests anys que fa que treballem. Una és l'Alba. Aquesta nena té 9 anys, no li agrada llegir. Segur que si pregunteu als vostres estudiants i pregunteu a qui li agrada llegir, molts us diran que no els agrada, però ella, més que no li agrada, té com una aversió. I aquesta aversió per la lectura i aquesta comparació amb els seus companys ha fet que cada vegada se senti pitjor, perquè no se n'acaba de sortir. Té 9 anys i se sent poc capacitada, se sent amb inferioritat de condicions que els seus companys i això fa que cada vegada se senti un pèl pitjor a l'escola. En canvi, l'Arnau, exactament el mateix, a la mateixa edat, les mateixes dificultats, però a P5 o infantil 5, com es diu ara, un professor molt hàbil va detectar que tenia aquestes dificultats i va començar a cablejar aquest cervell, el va reacondicionar. És a dir, són la mateixa sintomatologia, la mateixa capacitat, però dues trajectòries totalment diferents. Què ens diu la ciència? La ciència ens diu moltíssimes coses, però no ara, fa anys. Quan nosaltres vam començar a treballar a les escoles va ser el curs 2011-2012, en una escola petita de Capellades. En aquell moment nosaltres ja teníem clar com la ciència ens podia ajudar en la detecció precoç, en evitar aquests mals dels nois i noies que no podien... Abans hem parlat d'abandonament, no de l'expressió. Què passa amb aquests nois i noies que al final no poden continuar a l'institut? Doncs quan vam estar i vam començar els projectes ens van dir, bueno, hi ha molta ciència, però demostreu. I vam començar aquest gran projecte del qual estem molt orgullosos, l'equip investigador i jo personalment, perquè en aquests últims 12-13 anys hem ajudat a més de 14.000 famílies de quasi bé 50 escoles diferents per tota Catalunya. Potser alguns de vosaltres heu participat en aquest projecte, no us veig, per tant no us puc reconèixer, però segur que n'heu sentit a parlar. I els resultats són clars. Sota un baix rendiment educatiu hem de pensar en múltiples factors. No és una qüestió senzilla, no és un factor, aquest és el problema, aquesta és la solució. És veritat que hi ha molts factors que poden explicar quan un noi, quan una noia no està bé, quan un adolescent no està bé a l'escola. Però quan els mirem de forma independent, veiem que aspectes d'estrès ens poden afectar o quan tenim una situació molt problemàtica, molt estressant. També el nivell socioeconòmic, desfavorit, inclús si li afegim a immigració, són factors que es veuen relacionats amb aquest baix rendiment acadèmic i hi ha altres variables de tipologia més cultural que també influencien. I no ens oblidem del que té a veure amb salut mental. I si fem estudis per separat, veiem que cada una d'aquestes variables té un pes important. Però quan les estudiem de forma conjunta i mirem realment què és el pes de cada una d'aquests aspectes, ens adonem compte que passen per davant independentment del nivell socioeconòmic, independentment de l'origen immigrant dels nostres estudiants, independentment dels successos estressants, el que té més força és la psicopatologia.
I en tenim de dos tipus de psicopatologia. Una que ens ajuda a tenir un bon rendiment acadèmic, i segur que ara pensareu en nens i nenes que són perfil ansiós, molt exigents, molt inclús haig de treballar perquè si no, no me n'en surto i m'hi esforço i a més pateixo si no me'n surto bé. Són aquells nens i nenes que potser sí que tenen un bon rendiment acadèmic, però que quan arriben a batxillerat els hem d'anar atenent a les sales d'enfermeria per tots aquests atacs d'angoixa. Per altra banda, tenim clar quina psicopatologia detectada de molt petits, ja no estic parlant ni de trastorn, sinó de psicopatologia afecta el rendiment acadèmic. I una és tot el que té a veure amb la sintomatologia relacionada amb la conducta, però la que més pesa és tot el que té a veure amb la inatenció. Però a més, si després mirem amb diagnòstics, quins són aquells diagnòstics que ens afavoreixen aquest baix rendiment acadèmic, tornem a veure que hi ha variables que també impacten, com per exemple el gènere. Els nois tenen moltes més dificultats en rendiment acadèmic si tenen aquests factors. L'edat, quan més gran, més pateixo. I hi ha altres variables com l'ús de pantalles, si dormo poc, si no menjo. Però una altra vegada, quan tornem a analitzar de forma conjunta aquestes variables, tenir un TDAH, tenir una dislèxia, et dona 5, 6, 7 vegades més probabilitat de tenir un baix rendiment acadèmic. I el baix rendiment acadèmic et dona més probabilitat d'acabar abandonant. També tenim mesures protectores, detectar abans, ficar fil a l'agulla, escoles i centres de salut treballant conjuntament, i això pot revertir-ho. No us demanaré que aixequeu la mà perquè no us veig, esteu tots foscos, però si jo no us demanés la mà, us digués que aixequéssiu la mà aquells que algun dels vostres fills ha anat al Kids&Ats, de ben petits, a aprendre anglès, perquè és una cosa que tenim tots molt clar. Quan volem aprendre anglès ha de ser de ben petit, i ho hem de fer-ho oralment, i ho hem de fer-ho amb cançons, etc. Jo vaig començar a estudiar idiomes i vaig fer francès a 6è de primària. Ara ho estem fent des que comencen a les escoles, introduïm els idiomes, perquè sabem que el cervell és plàstic i perquè sabem que si alguna cosa ensenyem abans que aquest cervell, aquesta circuiteria cerebral s'hagi instaurat, millorarem. També ens passa amb lectura. Tenim claríssim que tractar els símptomes de la dislèxia abans dels 6 anys farà un canvi radical en el cervell d'aquests nois i aquestes noies, perquè el llegir no forma part dels aspectes innats del nostre cervell, és una cosa que ensenyem. Doncs aquest circuit, si no el sabem fer de la manera que és més natural, l'hem de boicotejar i donar una alternativa. I és claríssim amb estudis de neuroimatge com tu actues i actues abans dels 6 anys, pots començar a canviar coses. Què fem al revés? Doncs no ens aclarem quan hem de diagnosticar una dislèxia. Que si el 5, que si el 6, que fins que no acaba el segon, que fins que no és quart de primària, perquè uns diem una cosa, els altres diuen unes altres. Deixem-nos estar d'històries. Hi ha un estudi finès, que no el presentaré perquè no tenia temps, que agafa els nadons des que neixen i els segueix fins a l'edat adulta. I als 6 mesos comencen a detectar. Clar que no comencen a detectar que llegeix malament, perquè no llegeixen, són nadons, però sí que depèn de com sentin, depèn de quin és el seu component més auditiu, podem anar-nos indicant cap una cosa o cap l'altra. Què hem de fer? Treballar. No ens ho pensaríem abans, ho explicàvem a la primera taula, amb la tecnologia de les ulleres, del foc, etc. No ens ho plantejaríem si fos una qüestió física, si aquell nadó ha nascut sense una extremitat i li podem ficar una pròtesi. No ens esperarem als 7 anys a veure si no pot córrer, ho farem abans. I amb això passa el mateix. Amb el TDAH, el mateix. Ens queixem que ara tots els nens nenes estan diagnosticats de TDAH, que si augmenta la prevalència, que no és veritat. Però sabem que si actuem abans dels 9 anys en regulació de les funcions executives, disminuirem. Com que tenim a les consultes, els últims 10 anys, no hem arribat en aquesta... No ve a les nostres consultes quan parlem de detecció precoç, sempre ve quan parlem de les conseqüències. És més fàcil que vingui algú, un adolescent que està consumint cànnabis i els seus pares estan molt preocupats, que algú que simplement no sap denominar bé a nivell de llenguatge. Ho tenim clar. La ciència ens recolza que la detecció precoç només ens porta beneficis. I sobretot, quan ja parlem en un segon terme, ja no parlem amb aquella sintomatologia, llegirà més ràpid, estarà més atent, s'autocontrolarà més. Anem a veure com està aquesta salut emocional. Si no detectem
quan encara no tenim dificultats, no podem previndre aquests problemes d'autoestima, de propi concepte, de les meves capacitats que fa que se senten els alumnes que tenen aquestes dificultats. D'acord? És una prevenció precoç que tindrà beneficis a mig i a llarg termini i hem d'aprofitar-ho. A nivell internacional ho tenen clar. Aquest estudi finès que us deia, des de ben nadons, ha portat a les escoles fineses a detectar als 4-5 anys. No llegint, no llegeixen. Als 4-5 anys no han de llegir les criatures, probablement no estan preparades. Però sí que hi ha llenguatge, sí que hi ha denominació, sí que hi ha moltes altres àrees que podem estar al tantos. En altres països, com Singapur o Estònia, utilitzen innovació. Queda claríssim, totalment d'acord amb la primera taula, com la innovació ens ha de permetre tindre una realitat, una escola totalment inclusiva. És a dir, fiquem ulleres per tothom. Si les ulleres són cares o la realitat augmentada és cara, anem a fer la immersiva. I aquests mètodes de detecció precoç ens han de fer arribar a totes les persones que ho necessiten i tot allò que té a veure amb l'aprenentatge de forma individualitzada. Fa uns anys que sí que estem parlant molt del que necessita l'alumnat, centrat en el nen o la nena, centrat en aquest aprenentatge més personalitzat. Sols, nosaltres, els humans, no podem. És molt difícil per un mestre que està en una aula entendre què passa a tota aquella canalla que li reclamen diferents coses. Utilitzem-ne de les tècniques, de la innovació i de la tecnologia que ens ha ajudat a totes les àrees de la vida. En medicina, per exemple, no ens permetem el luxe de no diagnosticar un tumor sense radiologia i això és el que hem de fer. Fins ara, en aquests estudis hem vist que només diagnostiquem o només detectem 3 de cada 10 infants que ho necessiten, molt per sota del que tocaria. Hauria de ser el 100%. I a més, quan ho fem tard, aquesta problemàtica d'allò que era molt senzill, certes dificultats en lectura, certs problemes d'atenció, certs problemes de relació, passa a ser amb molta més conseqüència i llavors també costa molt més. Les prevalences es mantenen, no tenim més nois i noies amb TDAH. Sí que és veritat que hi ha una sèrie de factors que hem d'anar controlant, per això fem cerca, per veure si, per exemple, com la contaminació pot afavorir la prevalència d'alguns trastorns del desenvolupament. Però en general tenim els mateixos. El que passa que tenim necessitats canviants. No té res a veure com som nosaltres, com són els nostres infants, com són les famílies d'aquests infants. Els pares han canviat, els pares dels alumnes han canviat moltíssim i també les escoles també. Per tant, ens hem d'adaptar. I, sobretot, heu de tenir en compte que això que us estic explicant, hi ha estudis i estudis formats pel nostre propi grup de recerca que detecta com genèticament pots tenir índex de baix rendiment acadèmic. Vaig acabant, que me queda un minut. Què volem? Transformar l'educació amb evidència científica? Sens dubte, no podem anar darrere d'allò que no és científic i allò que està aprovat. També hem de tenir clar que hem de detectar, assegurar aquesta responsabilitat de tots plegats en la detecció precoç, sense oblidar-nos la innovació i la tecnologia. Acabo. La veieu, aquesta petita d'aquí? Es veu molt fosca allà? És l'única foto que no he fet de la presentació amb intel·ligència artificial. És la meva filla, és l'Ariadna. Està aquí davant de les medes. Ella ara té 20 anys. No em deixa ficar fotos actuals, de petita la que vulgui. Ella vam detectar de molt petita, 4 o 5 anys, que alguna cosa no funcionava. En vez de dir lacasitos, deia calacitos. I vam anar incidint, va estar diagnosticada de dislèxia i ha anat treballant. Ara està a la Universitat de Barcelona i és la primera vegada que el sistema educatiu li ha proporcionat un lector informàtic a la universitat. Tinc 2 segons. Ella l'hem ajudat i ell li deia, Ariadna, parlaré de tu, em dones permís? Sí. Diu, mama, però això no és un èxit educatiu, perquè probablement l'hem ajudat a arribar a nivell educatiu, però no l'hem pogut acompanyar de la manera que ella necessitava. Ella sempre ha patit més que els altres, tot i que l'hem diagnosticat, l'hem ajudat, perquè el sistema afavoreix aquells que tenen bon rendiment acadèmic. I això és el que crec que hem de canviar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a la doctora Bosch i també a la seva filla, amb aquest exemple personal que ens ha dit. Gràcies per aquesta presentació valuosa sobre la importància d'aquesta detecció precoç. És un tema clau per l'educació i pel futur dels nostres alumnes. Bé, les escoles sou realment el motor del canvi educatiu
Amb la vostra implicació podem fer possible una educació, com dèiem, més equitativa, inclusiva i connectada amb les necessitats reals dels estudiants. Participar en un pilot del M-Schools Lab és una oportunitat única, us diem des d'aquí avui, per provar solucions innovadores en el vostre centre, aprendre de l'experiència i formar part d'aquesta transformació. Però sobretot és una manera d'oferir als alumnes noves oportunitats d'aprenentatge i de creixement. Si voleu sumar-vos a aquesta iniciativa, trobareu tota la informació al web de M-Schools. Us hi esperem! Entrem al bloc 4, lideratge del canvi des del centre educatiu. La UNESCO, a la declaració d'Incheon i en el marc d'acció 2030, especifica que l'informe de seguiment de l'educació en el món serà el mecanisme de l'informe de l'ODS 4, l'educació de qualitat, i posarà sobre la taula estratègies nacionals i internacionals orientades a l'assoliment de compromisos. Abans de finalitzar l'any, la UNESCO presenta el document Lideratge a l'educació com un objectiu marc d'aquest curs 24-25. A inicis de curs, M-Schools ha endegat també un programa que es diu M-Schools Diàlegs, una iniciativa que a partir del diàleg i la conversa vol aprofundir en temes rellevants i just aquesta, la primera edició, gira al voltant del que dèiem, del lideratge. Teniu els vídeos al canal de YouTube i en allà, al canal de YouTube d'M-Schools, si aneu i accediu, allà us recomanem que ho feu perquè podeu entrar al canal de YouTube i veure totes aquestes converses completes, que ara en veurem uns petits fragments, i també a finals de curs, en el marc dels M-Schools Awards, es presentarà el document final fruit de les converses. Estigueu molt atents a les novetats i si voleu veure totes aquestes converses podeu accedir en aquest canal de YouTube de M-Schools. Bé, avui per parlar d'això, del lideratge i de reptes, tenim 3 persones expertes en el sector. La Coral Regí és experta en lideratge i transformació educativa, la Núria Sabater és directora de l'Escola Marià Fortuny de Reus i la Laura Serrats és directora de l'Escola Carme Huguet de Girona. Un aplaudiment per les 3. Gràcies. Doncs mira, anirem posant vídeos i voldrem saber quines són les vostres idees, reflexions, per parlar sobretot això, d'aquest lideratge. Comencem amb aquests petits trossos dels M-Schools Diàlegs. Si us interessa el petit fragment que posarem, doncs ja sabeu que podeu anar a YouTube i veure tota la conversa sencera. Comencem amb Xavier Marcet, assessor i consultor en temes de lideratge i innovació. El primer vídeo. Hem de treballar, però a partir de l'exigència, i per tant desaprendre de pensar en l'escola com a problema, però sense deixar de banda una exigència que hi ha de ser-hi, que dèiem, hi ha coses que no les podem obviar, em sembla molt interessant. Però clar, això va lligat molt una mica amb el tema del simplificar, com podem fer tot això quan estem passant tant de temps en papers, més que amb les persones. Hem de fer una reivindicació molt gran de la senzillesa. Hem de tenir responsables empapats de sentit comú. Aquesta lògica, aquesta aproximació al futur, ha de ser una aproximació al futur molt més natural, molt menys apocalíptica. No, hi haurà moltes coses que tindran la seva continuïtat i volem que tinguin la seva continuïtat. I n'hi ha d'altres, simplement, que ens adaptem, i n'hi ha d'altres que hem de ser conscients que hi ha moments que hem de crear una cosa diferent. Saps què em sembla que és molt important? Que amb senzillesa portem l'escola a un altre nivell. Doncs bé, per portar l'escola a un altre nivell, Marcet parla de coses que cal mantenir, coses que cal adaptar i coses que cal crear una mica diferent, no? Pregunta per la Coral, quines són les prioritats actualment en aquests 3 aspectes partint de la senzillesa que ell comenta i fugint d'una visió, clar, apocalíptica? Què ha de mantenir l'escola d'avui, Coral? Què ha d'adaptar? Què ha de crear diferent? Moltes gràcies. Aquestes converses són un tresor entre la Montse Jiménez i el Xavier Marcet, un tresor. A veure, què ha de mantenir l'escola? El que ha estat l'escola sempre. Un entorn per donar resposta als infants.
potser el que canvia ara, i no és fàcil, és que hem de donar resposta a tots els infants. És a dir, l'escolarització universal ens porta a donar resposta a tots els infants. Per tant, la primera cosa és entendre això. Les escoles es fan pels alumnes i nosaltres com a escola hem de garantir això, la nostra finalitat transcendent. La següent cosa és que les escoles estan per formar pel futur. Per tant, nosaltres hem de garantir que incorporem les estratègies 1, 2, 3, la tecnologia, per garantir que donem resposta perquè aquests nois i noies estiguin preparats amb recursos, amb esperit crític, amb fonaments per aquest futur. I això requereix dues coses que nosaltres crec que com a líders hem de tenir molt presents. Una, basar-nos molt en les evidències del que funciona en educació, perquè un dels nostres temes és a vegades la manca de temps, i l'altra cosa és, també ve d'aquí, la necessitat moltes vegades de no acumular coses que fem, sinó deixar anar. És a dir, si nosaltres volem anar a l'essencial, a vegades hi ha aspectes o coses que potser ens hem de plantejar si són eficaços i si les podem deixar fer. Molt bé, molt interessant. Bé, seguim amb la Yolanda Bataller, és editora, escriptora, professora, directora de la llibreria Ona i autora de Atreveix-te a fer les coses a la teva manera, de l'editorial Destino. Justament parla sobre el lideratge al vídeo. Quan parlo d'entorn segur, més enllà que sigui una empresa privada, una empresa pública, una escola, el sistema, etc., penso que la directora o l'equip directiu, encara que ho estiguin passant molt malament, han de crear un entorn segur pel seu equip on es pugui ser creatiu. Per crear, per tenir bones idees, n'has de fer 100 de boges i d'aquestes 100 boges en sortiran 10 de bones. Per tu poder fer 100 idees boges, has de tenir un entorn que les aculli, no que et jutgi. És a dir, en un entorn de por, d'autoritarisme, de crítiques, la gent no serà creativa, perquè la gent té por. Que aquest és un altre tema que es parla molt poc, de la por. La por ens marca a tots. És veritat. I les empreses, les escoles, la gent té por. Encara avui en dia hi ha molta gent que va medicada a la feina per aguantar les direccions, els companys, Amb por no ens atrevim, justament, que dèiem al principi de la conversa. La por és l'anticreativitat. Tu per ser creatiu has de saber, especialment que la teva directora, però els companys i tothom, davant de qualsevol bogeria que diguis, perquè la creativitat està propera a la bogeria, no t'estaran jutjant i dient, oi, avui al matí s'ha llevat i... No, no, no. Diran, home, això sí, això no. O sigui, t'has de sentir còmode, t'has de sentir que et protegeixen, un entorn que et protegeix, i d'aquí sorgeix molta creativitat. Aleshores, encara que la complexitat externa que tu narres sigui terrible, les lleis, el sistema i tal, la feina de l'equip directiu, que és qui ha de crear l'entorn, ha d'aconseguir això. Quina resposta apassionada, no? De sentir-se protegit, lliure, per potenciar aquesta creativitat. Núria Sabater, directora de l'Escola Marià Fortuny de Reus. Creus, Núria, que treballem prou la creativitat en els equips directius? Un líder ha de ser creatiu? Quines condicions s'han de donar per no deixar-nos portar per aquesta por que dèiem en el vídeo, la Yolanda? Doncs penso que sovint no som suficientment creatius per el dia a dia del centre. No paren de passar-nos coses, tenim moltes tasques a fer i no tenim aquest temps de parar i pensar que és tan indispensable per poder evolucionar. Hem de ser creatius, òbviament, i nosaltres, com a líders pedagògics, els equips directius, som els responsables de que això pugui passar als centres. Som els que hem de parar, hem de donar als nostres companys el temps, els moments, i fins i tot aplicar dinàmiques, perquè ja ho sabeu, al claustre de la meva escola, al Marià Fortuny, som unes 40 persones. Si faig una pregunta i espero que tothom sigui creatiu, no serà viable. Llavors, ens hem de pensar dinàmiques, primer donar-los temps per pensar individualment, compartir en parella... Bueno, ja ho coneixeu, 50.000 tipus de dinàmiques que podem utilitzar per que aquella gent que mai parla pugui donar la seva veu, aquells que parlen de més puguin deixar temps als altres i, sobretot, crear el que es deia al vídeo, aquest espai de confiança, de que jo sigui la primera a donar exemple, que a vegades dic coses boges, coses que potser en aquell moment no semblen possibles, però no les apartem. De totes les, com deia ella, 1.000 idees que sortiran, igual 10 són molt bones i ens ajuden a avançar al centre. Doncs penso que la responsabilitat de tots els equips directius és això,
el proporcionar a tots els docents aquest espai de confiança, de seguretat, per poder dir un disbarat i que no passi res, i de poder llançar idees que segur que ens enriquiran en algun moment. I que de vegades aquest pensament creatiu el que fa és resoldre problemes moltes vegades, no? Exacte. De fet, els problemes complexos s'han de resoldre amb creativitat. Llavors, és això, l'hem de poder fomentar i la manera és aquests, penso jo, treballar tots aquests espais i compartir amb els companys aquesta necessitat de que tots treballem la creativitat. Amb els alumnes els hi demanem, doncs els docents hem de donar exemple, no? No ens frenem, no ens hem de frenar. Bé, seguim amb el Carlos Iglesias, CEO de Run Room, director acadèmic a ESADE. Ara m'oblido jo a veure què diu. A mi m'agrada molt la definició de l'Edgar Schein de cultura, que ell parla d'artefactes culturals, que és allò més visible. Que més veus. Allò que veus, i unes oficines boniques, obertes, sense cubículs, sense espais, ja estan manifestant una cultura, ja t'estan explicant moltes coses de quins són els comportaments que s'esperen en aquella organització, no? O si tenim a tots els nens asseguts mirant cap endavant, ja estem manifestant també quins són els nostres valors i quins són les nostres creences. O deixa'm que et digui, potser s'ha posat de moda i anem a posar vidres, anem a posar cadires amb rodes, anem a fer una cosa visible que vulgui dir aquí estem educant d'una manera, em feies pensar. Exactament. Llavors, aquests són els artefactes, això és el més visible. Els artefactes són importants i modelen la cultura en certa manera. Per sota dels artefactes hi ha els valors propugnats, és a dir, què volem que passi aquí? Què volem que passi? Què volem? Com volem que es comportin les persones? Bé, doncs si tenim espais oberts, volem que les persones col·laborin, parlin entre elles, arribin, no? I després hi ha els preconscients, el que el Schein diu els supòsits bàsics, seria, que és allò que no veiem perquè és molt difícil de veure, és el menys visible de tot i són les creences compartides per tothom. Aquí això es fa així, Aquí no. Sempre ho he fet així. I quan tu arribes a un lloc, quan tu ets nova i arribes a un lloc, et trobes amb coses que dius, això per què ho feu així? No sé, això s'ha fet sempre així. D'alguna forma, són les creences que estan com molt arrelades. I que sempre ens havia funcionat, o ens semblava que ens funcionava. Exacte. Llavors, la cultura es queda anclada en aquestes creences. La Laura Serrats, directora de l'Escola Carme Huguet de Girona. Laura, clar, pot ser que estem com també emocionats amb aquesta falera per innovar, hàgim també focalitzat molt en els artefactes, en els aparells, i hem potser oblidat d'una manera de canviar les creences que defineixen una mica la cultura de l'organització. Com es fa això, Laura? En aquesta mena de cursa cap a la innovació que hem viscut els darrers anys segurament al sistema, és possible que alguns centres pressionats per la normativa, el context, fins i tot a vegades algun sector de la comunitat educativa, s'hagin limitat a innovar canviant el mobiliari o els materials sense arribar a replantejar segurament el seu projecte de base. Però jo estic convençuda que en aquells centres en què la innovació s'ha fet d'una manera conscient, planificada, amb un objectiu clar de millora, segur que han abordat aquests valors, aquest què volem que passi, que comentava en Carlos. I com penso que es pot fer, o com ho han aconseguit, o com ho podrien fer els que s'han quedat a la part més superficial? Jo diria en primer lloc que cal temps. Temps per conèixer, per pensar, per posar en comú, en definitiva, temps per canviar aquestes creences. Crec que també és necessari un lideratge que entengui que la visió necessàriament ha d'estar alineada en els valors. I, per tant, aquest lideratge ha de dedicar un temps a connectar amb les diferents creences de la comunitat educativa, però també penso que ha d'oferir espais de reflexió, de trobada, on es puguin plantejar o revisar aquests valors del centre. I, finalment, fa falta valentia per poder qüestionar, fer trontollar aquest què volem que passi, que comentava també en Carlos, i cert atreviment per poder superar aquells supòsits d'aquest preconscient que sempre han existit al centre, que ja segurament no encaixen amb el nou model d'organització. Ara estic pensant en tota la gent que hi ha aquí i jo sempre, com que faig tanta ràdio, sempre estic intentant pensar
què estan pensant els oients per oferir-li el millor producte del que estan pensant. Dic, segur que tothom està pensant temps. O sigui, tota l'estona que esteu dient tot això, val, molt bé, però temps. És que m'estic imaginant i segurament molts de vosaltres esteu amb això, no? Però sí que és important que potser les prioritats, no? Que canviem prioritats, perquè això no només ens passa a l'escola, sinó una mica amb el tema digital ens passa una mica en el nostre dia a dia, no? Clar, com heu dit, la creativitat cal pensar sempre en crear coses de nou, també en treballar no només la forma, sinó també el fons, com deia una mica la Laura, però aterrem-ho una mica ara a la realitat dels centres i volem saber com més detalls, més exemples. Quins reptes heu afrontat en implementar una visió i objectiu als vostres centres i com heu gestionat el lideratge per avançar en els vostres centres? Laura. La meva escola està en un centre bastant de complexitat i penso que un dels majors reptes ha estat aconseguir la comprensió de les famílies de la visió educativa. Són famílies que tenen models d'origen educatius molt allunyats del nostre plantejament pedagògic i ens ha calgut generar molts espais de confiança, de vincle per apropar-nos, convidar-los a dins de l'aula a participar a les activitats i també intentar inventar sistemes de comunicació que trenquessin les barreres idiomàtiques, que són la nostra realitat. I segurament l'altre repte ha estat com aconseguir que els objectius, curs rere curs, no es diluïssin quan tens un claustre que canvia força cada any. Llavors, és molt important documentar bé els acords, acollir, acompanyar aquests nous docents amb estratègies com, per exemple, el modelatge dins l'aula i també a la vegada ser capaç de trobar què poden aportar cadascuna d'aquestes persones que s'han incorporat, no? Què poden aportar de la seva part al nostre projecte de l'escola. Cal veure les capacitats també de cadascú per implicar amb allò que ja teniu com organitzat, no? Núria? Doncs, a banda de les famílies, perquè el seu centre i el meu centre són com a cosins germans, una de les coses que penso que hem tingut que ficar molta energia és en aquesta visió compartida. O sigui, un cop tenim clar la visió, que sigui de tots, que és la clau que acaba de fer el canvi. El tindrà una bona planificació, uns objectius clars, quantificables, anar fent el seguiment de tot el que anem provant, si ens està anant bé, si ens està anant malament, tots aquests petits passets que fem fins a arribar una miqueta a la nostra fita, que sigui sempre compartit, que neixi del claustre. Jo penso que una de les coses importants, a banda de, òbviament, les famílies, és aquesta comunitat educativa més propera que tenim, tots els professionals del centre, que anem a una, que ens ho creguem, que ho lluitem i que ho fem amb il·lusió. Llavors, crec que l'estratègia ha sigut això, també. Tu, a més a més, ets directora, per tant, això és com una mica més de pressió, també, no? Bueno, soc directora, però d'aquelles que realment es creu el lideratge distribuït. Al meu centre tothom lidera alguna part del projecte. És una de les coses que penso que ha fet que tinguem èxit a nivell educatiu amb el canvi, perquè hem canviat molt l'escola. I crec que això, que el poder compartir-ho, perquè és això, gent que ens ho creiem, ens passava com amb ells, que ens canviava molt el claustre, però com que les coses, els nens no han canviat, les famílies no han canviat, la situació no ha canviat, però l'ambient sí que ha canviat i tenim un claustre, ara esperem, creuarem els dits amb el concurs de trasllats, però és bastant estable. I tot projectant il·lusió, no? Exacte. Jo penso que el positivisme és clau i un líder ha de ser positiu. I Coral, què tens a afegir això? Què diem? Jo crec que complementa tot el que vosaltres heu dit, famílies, claustre, lideratge clar, i aquest lideratge a mi m'agrada dir que és un lideratge amb ulleres progressives, i és cert el que ja han dit, de prop, garantint aquesta continuïtat, al mig, el tema d'aquest projecte compartit, i jo, des de la meva posició una mica ja des de fora de l'escola, crec que una cosa molt important és la visió de futur. És a dir, mirar de lluny. I és important perquè l'escola, ho diem sempre, eduquem els nois i noies perquè estiguin preparats pel futur. Però aquest futur és molt canviant i si passegem per aquí pel mobile ho veiem claríssim. I quan, a més, davant de moltes coses que ens passen, se'ns presenta el futur com algo pessimista, terrible. A vegades, quan et despertes al matí, segons amb quines notícies, això és el que penses. Però hi ha un tema que jo crec que és molt, molt important que com a educadors tinguem molt clar, que és el tema de l'esperança. Si a mi em dius una cosa que no pot fallar mai amb un educador, és aquesta esperança activa, aquest pensar que el futur al final
depèn de nosaltres. Això no és nou, això és Freire. Això és pensar que realment nosaltres estem treballant per construir un futur que serà diferent, que pot ser diferent, depenent del que fem nosaltres i de com eduquem els infants que estan a l'escola. Aquest treball per garantir realment que, malgrat que ens ho posin difícil, malgrat els missatges que tota l'estona ens estan parlant de lo dolent de les coses, nosaltres plantegem realment una iniciativa, una forma de fer d'esperança, de creativitat, i fixeu que totes les estones anem esperança, creativitat, sense por, perquè la por bloqueja. La prudència ajuda, la reflexió ajuda, però la por bloqueja. Mira, molt bé. Clar, és una qüestió també d'actitud, però moltes vegades també et trobes amb actituds enrocades, et trobes amb negacionisme, et trobes amb gent que tu veus que és por, però que es referma molt amb la seva posició. Clar, m'agradaria saber de quina manera, Coral, motives aquesta persona que està enrocada. A veure, hi ha una cosa que és molt clara i molt complexa, perquè avui també es parla moltes vegades de si els mestres estem cansats, amb una visió relativament, a vegades, una mica excessivament, per mi, pessimista i negativa. Però hi ha un fet que és claríssim. La nostra tasca com a escola ha canviat. La nostra feina com a mestres ha canviat. I nosaltres, com a educadors, ho hem d'assumir. Del mestre genial, que era el mestre que explicava molt bé, jo soc biòloga, que explicava molt bé biologia, el mestre que s'ha d'adonar que la seva feina no és explicar molt bé biologia, sinó garantir que els infants que té les aules, des dels 3 fins als 18, aprenen, s'eduquen i l'escola els dona resposta des d'una perspectiva holística. Aquest tema és clau i fonamental, aquest canvi de rol. I a partir d'aquí jo crec que hi ha un tema que és molt important. Parlem de líders, parlem de directors. Un líder, un director és líder quan fa aquest lideratge distribuït, quan fa aquest projecte compartit, quan d'alguna manera parteix dels gots mig plens. És a dir, d'alguna manera tenir molt clar que a vegades molts de nosaltres hem tingut que fer un canvi del nostre rol professional, perquè pot ser un mestre que expliquis molt bé, però quan tu tens a les aules alumnes que potser no tenen gaires ganes d'aprendre, que tenen situacions personals, abans ha estat parlant la doctora sobre temes de problemes, no sé què, això requereix un canvi de rol de la nostra feina. I aquí nosaltres hi hem de treballar per avançar en aquest sentit. Ara, com... Sí, des d'una visió més centrada segurament a la direcció en actiu, jo diria que el que més em funciona és mimar tant com puc el meu equip. És a dir, tant d'un punt de vista professional com personal. És a dir, intentar que estiguin bé al centre, que se sentin a gust, que treballin a gust, facilitar també tant com puc les seves tasques docents, perquè siguin el màxim de sostenibles possibles, i acompanyar-los també des d'aquesta vessant més humana, pensant en la persona. I també per contrarrestar aquest cansament, que potser no és tan exagerat, com comentava la Coral, però sí que a vegades es percep, en alguns moments fins i tot del curs, els anys també d'experiència a la direcció m'han ensenyat que he de pensar molt bé quines lluites val la pena lluitar. És a dir, i pensar, faig una mica sempre la balança, de quina quantitat d'energia i esforç vull dipositar en aquesta actuació, valorant quin impacte real tindrà, a l'aprenentatge, a la millora de l'aprenentatge de l'alumnat, i 2, en el funcionament, si no, de l'escola. Per poder fer aquest equilibri i llegir aquest estat de la qüestió i anar compaginant. És a dir, tenim energia per fer això perquè valdrà prou la pena? Sí, no. I així aconseguim, potser mantenir una línia de menys cansament al llarg del curs. I la Laura? Sí, Núria. Núria? Aquesta idea que ara portava la Laura, dic, ostres, m'ha vingut a tots els estudis que hi ha sobre gestió de canvi de l'empresa que fiquen això, no? Sempre el tema de les energies és molt important. I després una altra cosa que és molt important, com a líders del centre, és el ser capaços d'acompanyar, però de fer-nos visibles que hi som. Al nostre despatx la porta ha d'estar oberta. La gent ha de saber que si té algun problema en algun moment ens ho ha de poder vindre a explicar. Aquesta accessibilitat i sempre amb la visió, com deia abans, positiva, però no de bonisme, o sigui, no hem de ser naïfs. És el fet que ens hem de creure que nosaltres som una part d'aquest projecte, una part d'aquest equip,
i que la nostra funció principal és ajudar els altres a que passin coses. Nosaltres és impossible que estem totes les hores a totes les aules, que és on passa l'important. Però sí que podem anar passejant-nos, sí que podem fer d'amics crítics, és una cosa superxula de fer centres educatius entre docents, però també amb l'equip directiu. I quan treballes aquestes coses i la gent veu que no passa res perquè la directora entri a la teva classe, no passa res, quan tinc un problema, potser he fet alguna cosa malament i l'equip està per donar-me suport, funcionen les coses. I tornem al mateix de tots els vídeos, crear situacions còmodes, els professionals han d'estar atesos, s'han de sentir acompanyats i la responsabilitat és dels equips directius al facilitar-ho. Penso que és una de les nostres fites. És que en educació els lideratges han de ser propers. Exacte. És a dir, els lideratges són de porta oberta, els lideratges són de passadís, els lideratges són d'aula. No hi ha un equip directiu allà amb un despatx tancat fent plans estratègics i burocràcia. No és això. És el que vosaltres heu dit. A mi m'emociona, veure aquestes directores tan potents. No, és que és veritat. Mira, va, un aplaudiment. No, de veritat. Jo diríem, jo des de fora l'aula, des de fora de les escoles, jo sempre, jo us admiro realment perquè amb aquest, ara és la tecnologia, però vull dir que sempre ha sigut una feina com molt vocacional, la d'ensenyar als altres i res ha canviat, no? I amb tot aquest, no és un problema, és una oportunitat, però el fet de veure que és una oportunitat també té molt a veure de com sou, no? Però sí que és veritat que us ajuda molt a motivar-vos entre vosaltres, no? I fem molta xarxa. A més, vam caçar, allà hi ha un noi que es diu Héctor, que em va vendre la idea de que als centres no tenim problemes, tenim oportunitats de canvi. Ens ho vam creure, ho vam agafar i estem així, però perquè penso que estem treballant amb el més important. És el nostre futur, són les nostres criatures i és que és preciosa la nostra feina. I estava pensant també que mestres, aquí es veu amb la gent que hi ha, que també sou equips molt intergeneracionals, no? És a dir, que van entrant també gent jove i és un col·lectiu que sabeu treballar molt amb gent de diverses edats, no? Sí. Ara tenim practicants, per exemple, no? Sí, és la realitat que tenim, i al final és això que cadascú pugui sumar o aportar i no posar aquestes barreres, a vegades també generacionals, tinc una persona que té tal edat, nosaltres que tenim un projecte de molta part de robòtica, pensament, ja no posar-li el fre d'inici, no? O sigui, tenim una persona que està fent una tutoria tercer, que està fent tot el que pot i més i no ho havia tocat mai a la seva vida, no? És intentar no frenar també situacions que poden passar si creus realment en tothom, no? Amb que tot l'equip suma. És que tothom té coses bones a portar. I llavors és donar-los el peu a que de manera creativa surtin aquestes coses que tenen. Clar, m'imagino que arriba algú nou amb 50.000 idees i tal, de dir, ei, que aquí el full de ruta és aquest. Deixar una mica també, no? Sí. És una combinació de tot plegat. Tornem a la paraula equilibri, exacte. Equilibri. No, clar, és que, de fet, quan parlem d'educació, molt esperança, optimisme, coses positives, però que aquí, perquè ja dic, jo sempre dic, que parlo de tecnologia, els mestres motivats, però que no és el 100% dels mestres amb qui treballem, no? Però sí que és un exemple de la molta feina que feu. No sé fins a quin punt, ja com una mica per tancar, vosaltres estipuleu, o s'ha d'estipular molt com un full de ruta, o el mateix, diríem, canvi tecnològic, la innovació, us fa canviar molt els plans al llarg de... Que no sé si això desestabilitza molt els centres. Jo aquí torno a dir el que havia dit abans, és a dir, si la línia d'estar clara, hem de ser molt receptius a les coses que passen. És a dir, nosaltres no podem pensar, no sé, la IA no serveix. No, què passa amb la IA? Treballem amb reflexió, amb formació, i a partir d'aquí la mirada ha de ser oberta, però prudent. És a dir, aquí, equilibri. I la part de tecnologia penso que és una eina més, igual que tenim llibres, igual que tenim... Hem de tindre tablets perquè en algun moment ens va bé, els Chromebooks perquè treballin. Penso que és una eina que si ens enriqueix el procés d'aprenentatge l'hem d'utilitzar de manera segura, o sigui, amb tots els peros, però és una eina més, igual que el llapis. No podem dir ara, fora totes les pantalles que estan sentint aquests dies, com que fora les pantalles? Òbviament, si has d'explicar què és una poma, no la fiquis a la pantalla, porta una poma. Però hi ha coses que és molt complicat d'explicar. Llavors, una pantalla ens pot ajudar a arribar a aquells alumnes que els hi costa més. Llavors, anem a fer servir la tecnologia amb seny
quan és necessari, quan ens enriqueix el procés i quan fa que ells aprenguin més, que és important. I creient-nos també, que en parlàvem ara aquí darrere, que tenim un criteri pedagògic, que som professionals de l'educació, i que potser no tenim molta formació tecnològica, específica, tècnica d'un dispositiu en concret, però hem de creure també en aquest criteri pedagògic nostre per poder saber quan ens convé fer ús de la tecnologia, com ens pot ajudar i què ens pot aportar. Totalment. I ens hem d'empoderar també. Que estem també en un món d'aprenentatge continu, no? També, és a dir que, no, mira, jo ja em sé la matèria que vaig fer a la carrera i ara l'ensenyo, sinó que jo crec que jornades com les d'avui serveixen també en aquest aprenentatge, no? D'entre tots compartir el coneixement i posant-nos més al dia i motivar-nos entre nosaltres, també, com tota la societat. Moltíssimes gràcies a les tres, jo crec que ha estat molt interessant, un aplaudiment. Gràcies. Bé, doncs sí, estem arribant al final, ha estat molt interessant, jo crec que s'han dit un munt de coses i a més s'ha anat lligant una cosa amb l'altra. Arribem al final d'aquesta jornada inspiradora. Per tancar l'acte, dono la benvinguda a Albert Forn, director d'M-Schools. Gràcies, Mariola. Com ha anat? Bé, no? Sí, molt bé, molt interessant. Moltes coses, no? S'han dit moltes coses. Molt bé, jo estava escoltant al darrere i he pres nota i tot. Sí? Sí. Escolta, doncs res, només agrair... Saps què? Volia fer una selfie amb tota la gent. Això no està preparat, vull dir, ho he pensat ara. La fas tu? Perquè em fa gràcia que surti la gent, que sou molts... Ai, espera't. Ara sí. Ai, ui, però us veieu molt poc, Va, feu un vídeo, moveu les mans, que fem un vídeo. Va, feu un aplaudiment a alguna cosa. Tots. Super! Escolta, moltíssimes gràcies per ser aquí, gràcies per la vostra feina, gràcies també a tot el que feu als M-Schools, ja des de dins, i gràcies per ser motor de canvi, no? A tots els professors. No sé si tens algun apunt per dir abans d'acabar. Jo us robaré una mica de temps del final. Ja sé que molts estareu pendents ja d'acabar, de poder anar a veure el congrés, de fer cosetes, però per tots vosaltres, docents, equips directius, representants del departament, investigadors, professionals del sector, penseu que parlar de transformació educativa amb les idees que avui hem compartit és possible gràcies a vosaltres. Perquè sou vosaltres, des de les aules i els centres, els qui feu realitat una educació més inclusiva, sostenible i preparada per al futur. L'educació està canviant i aquest canvi només pot ser col·lectiu, també ho hem sentit avui, no? Avui hem vist idees, iniciatives i projectes que estan obrint nous camins. Però això només és el principi. Per això us convidem a continuar formant part d'aquesta comunitat i sumar-vos a les iniciatives M-Schools. I ara, abans de tancar l'acte, m'agradaria parlar-vos d'aquestes iniciatives i en parlaré de 3 concretament. En primer lloc, l'acte que tanca l'any i que tenim més a prop, que és els M-Schools Awards. Quin millor moment per reconèixer i celebrar la feina que feu a les aules, vosaltres i els vostres alumnes, que els M-Schools Awards. Si ja esteu treballant en un projecte d'aula, genial. Si encara no heu començat, encara esteu a temps. Com podeu participar? Doncs traieu un projecte on apliqueu recursos digitals per treballar un repte social contemporani. Això és molt important perquè veureu que és una temàtica contínua, no? Tot el tema de resoldre reptes socials i reptes de sostenibilitat. Presenteu aquest projecte omplint el formulari que trobareu al nostre web abans del 2 de maig. I aleshores els finalistes que seleccionem defensant en directe el dissabte 7 de juny a Barcelona en una jornada plena de novetats, premis i inspiració. Aquest any hi haurà moltes novetats. Volem compartir els M-Schools Awards en una gran jornada oberta a tota la comunitat educativa. Estareu convidats tots. Us compartirem tots els detalls ben aviat. Reserveu la data, 7 de juny. Important, 7 de juny. 7 de juny. Tu t'ho coneixes bé perquè ja has participat. Sí. La segona cosa, volem recordar-vos també que podeu participar de M-Schools Lab. I aviat donem a conèixer les 2 solucions finalistes d'aquest nou repte que hem parlat avui. Un repte interessantíssim. I com us dèiem abans i ha explicat la doctora Bosch, aquest repte posa el focus en un tema clau. Com millorar la detecció precoç a les aules amb la contribució de la tecnologia digital. Molt important aquest repte i us encoratgem molt a participar. I per tant, necessitem la vostra col·laboració. Necessitem la col·laboració perquè un cop estiguin seleccionades aquestes 2 solucions, hi haurà una comunitat de centres que treballaran per millorar l'educació amb noves eines i enfocaments. I com a centre educatiu tindreu l'oportunitat de pilotar aquestes solucions al curs vinent. Per tant, afanyeu-vos. I tot això us ajudarà a contribuir a afavorir l'experiència d'aprenentatge de molts alumnes. Com hem vist, aquí n'hi havia més de 800 ja que estan participant 800. I que estan gaudint ja d'aquestes noves tecnologies, d'aquests nous formats.
Per tant, estigueu atents perquè aviat publicarem tota la informació. I la tercera cosa, i amb la que vull acabar, és l'M-Schools Dialogues. També heu vist una pinzellada d'això avui. Diàlegs que estem preparant, que estem gravant, que estem tenint amb gent molt interessant. És un cicle de reflexions que hem volgut dedicar a una qüestió fonamental com és el lideratge educatiu en temps de canvi. Tots sabem que estem en temps de canvi, més clar això que últimament mai, però també vosaltres heu de liderar dins del canvi. Liderar un centre educatiu avui és més complex que mai. Per això hem volgut que fos el cicle inaugural dels M-Schools Dialogues, un espai de debat i reflexió amb referents de primer nivell. No us perdeu les sessions amb Xavier Marcet, Yolanda Bataller i Carlos Iglesias, que ens ajudaran a repensar el lideratge a l'educació. Trobareu tots els detalls de tot el que us he comentat ara a la nostra web, mschools.com. Molt important, mschools.com. mschools.com, totes aquestes entrevistes que hem vist alguns talls. Moltíssimes gràcies a tothom, sou molt importants. Jo, des de que no estic a la part educativa, és molt important la feina que feu. Continueu amb aquesta motivació i, clar, ara ho hem de dir a dur. Moltes gràcies a tots i a totes. Fins ben aviat. Adéu-siau. Fins ara, adéu. Gràcies. Molt bé.